presentar-se a aquest concurs per mi suposa donar-me a conèixer en el món de la música. La veritat és que tinc a casa un petit estudi, però casero, que no sona tan bé. Però és el primer cop. Quan era petit, el meu pare em va regalar la guitarra, però vaig dir que no la volia. Però més endavant li vaig demanar que me la tornés a baixar del traster i vaig començar a tocar, aproximadament uns 5 anys. Bueno, al principi crec que sortirà bé, però pot passar qualsevol cosa. Dona la benvinguda a en Manel Navarro, algú de Sabadell aquí. I've got my eyes on you. You're everything that I see. I want your hard love and emotion. And nicely, I can't get over you. You let your mark on me. I want your hard love and emotion. And nicely, 'cause you're a good girl and you know it. You act so different around me, yeah. 'Cause you're a good girl and you know it. I know exactly who you could be, yeah. El que té més pes i el que és sinònim directe d'enregistrar dos senzills en Tina Star Records, una sessió professional de fotos, una difusió mediàtica brutal. Manel Navarro! L'Albert Verdulet, director de l'àrea de música de l'ISEC de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya, fent l'entrega. Moltes felicitats, Manel.